A veure, avui llegirem, no sé si ho coneixeu, és un llibre, un cuento del Tira, que es diu L'ocell de la felicitat. Lo coneixeu? Sí. Heu sentit d'allò? Sí, sí. Diu, la història diu el següent. Diu, aquesta història va passar, diu, fa molt de temps al Tira. Diu, en aquell país hi havia una vall on no hi creixien ni l'herba ni les flors. Diu, com és la felicitat? Preguntava. Diu, aleshores guanja, però l'home vell no responia. Diu, després de caminar uns quants dies va arribar a una cruïlla de camins i allí, a la paret del camí, que s'enfilava muntanya amunt, va veure pintat un gegant amb una gran barba negra. La gana li feia veure les estrelles. Sabeu el que és veure les estrelles? Patir, una patir. Per exemple, tu vas caminant per una cera o vas per qualsevol lloc, en trompesses, bum, te pegues i et pegues un cop al cap. I es fa molt al cap. Diu, què et passa? Dic, Estic veient les estrelles. Mirant les estrelles. La boca del gegant es va moure i va començar a parlar. Qui ets? Com t'has atrevit? Un jove cacador i ho havia capturat. Si ets ocell de la felicitat. Com és la felicitat? Preguntava. Vols fer-me un favor? Després d'haver sentit això, les blanques d'aquell arbre florient No li fem gaire cas. Només veixia se prenia seriament. Diu, per exemple, quants de gegants apareixen allí? Tres. Tres, veritat? Sí, tres. I quin color tenen la barba? Blanca i Negra. Vaig quedar flipat ara. Molt bé. roja. I roja. Muy bien. I blanca. Roja, blanca i negra, sí I senyor. negra, sí. Sí senyor. Però què és el que li pren? Saps que antes us ho he dit, però... La gana. Ostres, ojalà me la prengués a mi la gana, perquè en aquestes hores ara... No sé vosaltres, però jo en tinc un munt. Però vull dir, li bufa molt fort i li pren la... No sé veure allò.